Al començament del segle XIX, un segle després de la promulgació del decret de nova planta, la societat catalana era disglòssica. Què vol dir? O sigui, que la majoria de la població parlava únicament català, però la nostra llengua no era utilitzada per escrit ni en actes importants ni oficials. En l'àmbit polític, militar, judicial i administratiu, el castellà s'havia imposat absolutament. També l'ensenyament era en castellà, igual que la premsa i la literatura. Però per quins motius passava això? Doncs podríem dir-ne 3. La llengua catalana va ser discriminada per la llei. Un altre motiu és que una part de la classe dirigent catalana va tenir una actitud col·laboracionista amb el decret de nova planta i amb el centralisme castellà. I com a tercer motiu és que segurament existia un complex d'inferioritat. Però aquest sentiment d'inferioritat va anar desapareixent al segle XIX per 2 motius. Un va ser el creixement econòmic gràcies a la industrialització que va viure Catalunya a partir del 1830 i que va fer créixer una burgesia industrial que va voler ser fidel a la llengua i a la cultura catalana. I, per una altra banda, l'aparició d'un grup d'intel·lectuals catalans que es van proposar recuperar el català i dignificar-lo com a llengua de cultura i utilitzar-lo també en la literatura. Així, d'aquesta manera, va aparèixer la Renaixença catalana, un moviment cultural i literari que es proposava recuperar el català com a llengua literària, perquè en aquells moments el català només era una llengua de tipus oral, que es parlava a nivell familiar. La Renaixença es considera que comença l'any 1833 amb la publicació del poema Oda a la Pàtria de Bonaventura Carles Aribau i que va ser publicat al diari El Vapor. Però no podem oblidar una figura cabdal en la Renaixença que va ser Joaquim Rubió i Ors, conegut com l'Ugaiter del Llobregat, amb la publicació dels seus poemes. També cal que tinguem en compte que la Renaixença va aparèixer en el context històric del romanticisme, un moviment cultural i artístic que va haver a Europa al segle XIX. El romanticisme exaltava els valors i els ideals de la llibertat, la justícia, l'amor i la felicitat. En aquest moviment, el romanticisme, trobem músics, poetes, pensadors i escriptors com Edgar Allan Poe, Lord Byron, Victor Hugo, Zorrilla o Becker, entre altres. A més, a Europa vivia també els moviments nacionalistes que van modificar el mapa polític europeu amb l'aparició de nous estats com Bèlgica i Grècia. A tot això, la societat civil catalana va col·laborar amb la creació d'ateneus, biblioteques, l'Acadèmia de les Bones Lletres o la reobertura de la Universitat de Barcelona, que havia estat tancada pel rei Felip V l'any 1714 com una de les represàlies al fi de la derrota catalana en la Guerra de Successió. També amb l'aparició de diaris i revistes en català, com La Renaixença o el Diari Català o La Veu de Catalunya, i revistes com La Campana de Gràcia, La Tramuntana, L'Esquella de la Torrotxa, o amb activitats musicals com els Cors Claver, fundat l'any 1845 per Anselm Clavé, o l'Orfeó Català l'any 1896, o també destacar composicions musicals de gran arrelament català
com és el Cant de la Senyera, de Joan Maragall, o els Segadors, que esdevindria després l'himne oficial de Catalunya. Doncs bé, tota aquesta ebullició social i cultural va cristal·litzar en la recuperació dels Jocs Florals. Els Jocs Florals era un concurs literari recuperat de l'època medieval que es va convertir en un pilar bàsic de la Renaixença. Creats pels principals iniciadors de la Renaixença, van donar a conèixer el moviment entre la gent i van estimular a poetes i escriptors a escriure en llengua catalana. Són molts, els escriptors que apareixeran amb la Renaixença i amb els Jocs Florals, però us en destaco a 3. En el camp de la poesia, a Jacint Verdaguer, conegut com a mossèn Cinto Verdaguer. En el teatre, Àngel Guimerà, autor, per exemple, de Maricel o de Terra Baixa. I en narrativa, o sigui, novel·la, Narcís Oller, per exemple, que va escriure La febre d'or. A finals del segle XIX, tot aquest sentiment de pertànyer, o sigui, de ser part d'una comunitat, com era la catalana, diferenciada per la seva història, la seva cultura i la seva llengua diferent de l'estat espanyol, va donar origen al catalanisme polític, que és el tema que ens ocupa. La causa de l'aparició del catalanisme polític cal que la busquem durant el regnat d'Isabel II, entre els anys 1833 i 1868. Les diferents constitucions espanyoles van definir Espanya com una nació única, amb una total centralització política, econòmica, administrativa, jurídica i militar. A més, aquest centralisme va anar acompanyat d'una política d'ordre públic molt dura contra Catalunya, que va portar la declaració de l'estat de guerra en diverses ocasions. En aquest ambient van produir-se les bullangues entre els anys 1835 i 1843, que eren revoltes populars contra aquest sistema centralista de l'estat liberal d'Isabel II i que demanaven més atribucions per als ajuntaments i les diputacions. A més, no podem oblidar el peculiar procés d'industrialització catalana que va començar també durant la dècada dels anys 30 del segle XIX, a partir més o menys del 1830. Bé, les primeres aspiracions d'autogovern de Catalunya van començar a concretar-se amb l'aparició del republicanisme federal català, que va iniciar Abdó Terrades. Les primeres aspiracions d'autogovern de Catalunya van començar a concretar-se amb l'aparició d'aquest republicanisme federal. L'any 1869, un grup de republicans federals, entre els que hi havia Valentí Almirall, de qui parlarem després, van signar el Pacte Federal de Tortosa, que volia impulsar un estat federal espanyol que tingués en compte la realitat històrica diferenciada de l'antiga Corona d'Aragó. I així s'inicia el catalanisme polític. Cal que primer de tot esmentem que el catalanisme polític el diferenciarem en dues vessants, la seva vessant més progressista i la seva vessant més conservadora. I comencem per aquest vessant progressista del catalanisme.
Bueno, el 1868 va aparèixer el Partit Republicà Democràtic Federal. Va aparèixer durant el sexenni revolucionari que va posar fi al regnat d'Isabel II. Francesc Pi i Margall va defensar la plena participació dels ciutadans, va defensar la llibertat, la protecció dels drets i la igualtat de les persones davant la llei. També defensava que Espanya fos un estat federal que unís voluntàriament els pobles o regions de la península. El 1873 es va proclamar a Espanya la Primera República, de la que Pi i Margall en va ser el segon president. Només va presidir-la 38 dies. Aquest primer intent republicà espanyol va ser molt curt, ja ho sabeu, ho vam fer en un tema anterior, perquè només va durar 11 mesos i va estar caracteritzat per la gran inestabilitat política. Penseu que es van succeir 4 presidents, tots ells del Partit Republicà Democràtic Federal, fins que el cop d'estat del general Pavia, el 3 de gener de l'any 1874, va posar fi. I posteriorment es va iniciar la restauració borbònica en la persona del rei Alfons XII, fill d'Isabel II. El fracàs del republicanisme federal, després d'aquesta fallida Primera República, el 1874, va fer evolucionar els federalistes cap al catalanisme polític. En aquest context de la restauració borbònica, impulsada per Antonio Cánovas, que va imposar un model conservador. Doncs així va aparèixer el catalanisme polític de la mà del republicà Valentí Almirall, que va ser el primer teòric de les aspiracions catalanistes d'autonomia i és considerat el pare del catalanisme polític. Valentí Almirall, l'any 1879, va fundar el primer diari que estava totalment escrit en català. Es deia El Diari Català. El 1880 va convocar el primer congrés catalanista que pretenia reunir les diferents tendències del catalanisme que existien aleshores. Algunes demandes, reivindicacions d'aquest primer congrés van ser, doncs, la creació d'una comissió defensora de la llengua catalana, la creació d'una acadèmia de la llengua catalana i la creació d'una comissió de defensa del dret civil català que estava amenaçat per l'uniformisme del govern espanyol. Valentí Almirall, des del seu diari, el Diari Català, explicava la necessitat de que el catalanisme superés les reivindicacions literàries i culturals del moviment de la Renaixença i passés a fer política. Així que l'any 1882 funda el Centre Català, el primer partit polític catalanista que estableix que els seus socis no puguin pertànyer també a un partit espanyol. El seu programa polític reivindicava la defensa de la llengua catalana per fer-la cooficial amb el castellà. També defensava el dret civil català,
la divisió comarcal i el proteccionisme econòmic, tan necessari i tan important per la industrialització catalana. I a més també defensava la creació de nuclis de propaganda del catalanisme arreu de Catalunya. Bueno, l'any 1885, l'amenaça d'un conveni comercial entre Espanya i Anglaterra i els intents d'unificació del dret civil van mobilitzar aquest nou partit, el Centre Català, que va convocar un acte a la Llotja de Barcelona amb la participació de diverses organitzacions econòmiques de la burgesia catalana, com per exemple Foment de la Producció Nacional, l'Institut del Foment del Treball Nacional i d'altres. I també destacades institucions culturals del país, com el propi Consistori dels Jocs Florals i algunes altres entitats catalanistes. Doncs tot aquest grup va redactar un document que es va anomenar en castellà Memoria en defensa de los intereses morales y materiales de Catalunya, o sigui, el Memorial de Greuges, que va ser el primer acte polític unitari del catalanisme a Espanya. El memorial, que estava dirigit al rei Alfons XII, era un document que el que feia era denunciar el centralisme, demanava el proteccionisme econòmic per la indústria catalana, que estava amenaçada pels tractats de comerç amb França i amb Gran Bretanya, i també el manteniment del dret civil català davant l'amenaça del govern d'elaborar, de fer un nou codi civil que seria únic per tota Espanya. La sobtada mort, la inesperada mort del rei, el mateix any 1885, doncs va limitar l'eficàcia política d'aquest document. Però el seu impacte als cercles polítics de Madrid va ser important, va ser notable. A més, la redacció del memorial va suposar el primer acostament del moviment catalanista a una burgesia que fins aleshores només s'havia mogut políticament en l'àmbit dels partits dinàstics espanyols, que només havia defensat fins al moment el proteccionisme econòmic i que ara presentava unes posicions descentralitzadores. L'any 1886, Valentí Almirall va publicar el seu llibre Lo catalanisme. Va ser la primera exposició sistemàtica de les idees catalanistes. Tot i que la solució que proposava Almirall era interclassista, perquè els interessos de Catalunya, o sigui que volia posar els interessos de Catalunya per sobre dels interessos de les classes, aquesta proposta no va ser acceptada per la burgesia i el Centre Català es va dividir. Total, que el Centre Català i Valentí Almirall van anar perdent pistonada. Anem per al tercer partit polític dintre del catalanisme polític, que és la Lliga de Catalunya. L'any 1887 va produir-se una divisió dintre del Centre Català fundat per Valentí Almirall que trencava amb la unitat del catalanisme i va suposar la marxa de la major part dels seus afiliats, que van formar una nova organització que es va anomenar la Lliga de Catalunya, integrada per homes procedents del grup de la Renaixença, com per exemple Àngel Guimerà, Narcís Verdaguer, Lluís Domènech i Muntaner, Joan Puig i Cadafalch, ja veieu, arquitectes molt importants del modernisme català, i altres. Aquesta nova organització tenia un caràcter força més conservador del que havia estat el projecte de Valentí Almirall, fet que va suposar una major connexió
entre la Lliga i els membres de la burgesia catalana. Però tampoc era un partit polític preparat per presentar-se a les eleccions amb una base social definida. Bé, doncs la Lliga de Catalunya va fer seves les reivindicacions anteriors de Valentí Almirall i del Centre Català, com l'oficialitat de la llengua catalana, la defensa del dret civil, el proteccionisme i la pràctica d'una política exclusivament catalanista. Una de les seves primeres iniciatives va ser l'elaboració d'un missatge a la reina regent, l'any 1888, redactat per Àngel Guimerà i signat per 2.601 persones. Aquest document, adreçat a la reina regent Maria Cristina, amb motiu de l'Exposició Universal de Barcelona, reivindicava doncs, l'autonomia política per Catalunya, una participació més igualitària en les despeses de l'Estat i les contribucions militars, la defensa del dret civil català i la oficialitat de la llengua catalana tant a l'ensenyament com a les manifestacions populars. Finalment, el govern va accedir a canviar la redacció del Codi Civil i aquest fet es va presentar com la primera victòria del catalanisme polític. Bé, a la dècada de 1890 va sorgir amb força un catalanisme més conservador. O sigui que ens n'anem ara cap a la banda de la dreta a parlar d'aquests partits polítics catalanistes conservadors. I comencem amb el catalanisme tradicionalista, o també anomenat biguetanisme, que era un moviment catòlic, cultural i intel·lectual impulsat fonamentalment per membres d'institucions eclesiàstiques de la ciutat de Vic. D'aquí ve el seu nom de biguetanisme, de Vic. Liderat per clergues, per homes d'església com Jaume Collell o el bisbe Josep Morgades, el biguetanisme va suposar l'apropament del clergat cap al catalanisme conservador, en un intent de cristianitzar el moviment. Amb aquest objectiu, aquest grup tradicionalista va dotar-se d'un òrgan de premsa que va ser el setmanari que es deia La Veu de Montserrat i va realitzar campanyes a favor de la celebració del mil·lenari de Montserrat, de la restauració del monestir de Ripoll i de l'exigència que els bisbes que exercissin a Catalunya fossin només catalans. Aquesta tradició, aquest partit tradicionalista o biguetana, doncs es va unir Josep Torres i Bages, que era el bisbe de Vic i que defensava el catalanisme d'arrels cristianes. L'any 1882 va publicar La tradició catalana, un escrit on es defensa que l'esperit de Catalunya era la família, la propietat i la religió. L'any 1891 es va crear la Unió Catalanista, una confederació d'entitats catalanistes que agrupava a diferents sectors catalanistes en una mena de federació que implicava a grups, a centres, associacions, ateneus i publicacions catalanistes. La Unió va celebrar una assemblea l'any 1892 a la ciutat de Manresa, on van redactar-se les bases per una futura constitució política de la regió de Catalunya.
es deien les bases per a la Constitució Regional Catalana, o també les coneixem com a les bases de Manresa. Les bases de Manresa estaven estructurades en 17 articles que volien la plena sobirania de Catalunya en legislació, educació, justícia, ordre públic, encunyació de moneda i altres. Per exemple, les idees principals de les bases de Manresa eren la necessitat d'unes corts pròpies catalanes per fer lleis, el català com a única llengua a Catalunya, l'organització de Catalunya en comarques i municipis, la no obligatorietat de fer el servei militar, la mili. Per exemple, també que només els catalans poguessin ocupar càrrecs públics a Catalunya, etc. Però el caràcter conservador que tenia la Unió Catalanista la va allunyar de les classes treballadores. Durant els últims anys del segle XIX, la Unió Catalanista va créixer molt i va incrementar la seva incidència en tots els àmbits de la societat. Podem destacar dues actuacions que va tenir. Una va ser l'any 1897, en el que es coneix com el missatge al rei dels Helens, que va ser un manifest públic de solidaritat amb els habitants de l'illa de Creta, que estava sota domini turc. I una altra va ser l'oposició, la seva oposició a les guerres de Cuba i Filipines. Bé, i anem a l'últim, a la Lliga Regionalista. La crisi colonial i el fracàs dels intents regeneracionistes van debilitar la Unió Catalanista. L'any 1899 es va crear la Unió Regionalista, que l'any 1901 va donar pas a la Lliga Regionalista, que va ser la fusió, la unió de la Unió Regionalista i del Centre Nacional Català, que també havia estat creat l'any 1899. La Lliga Regionalista serà un partit polític catalanista que dominarà el panorama des de l'any 1901 fins l'any 1923, que serà suprimit perquè arribarà la dictadura feixista de Miguel Primo de Rivera a Espanya. La Lliga Regionalista era de mentalitat conservadora i la seva base social estava integrada per membres de la burgesia industrial, per classes mitjanes, per professionals liberals i per terratinents. Era monàrquica, era partidària d'un cert federalisme i també volia el proteccionisme econòmic. El líder més important de la Lliga Regionalista va ser Enric Prat de la Riba, que l'any 1906 va publicar La nacionalitat catalana. A més, la Lliga va utilitzar com a òrgan de difusió el diari La Veu de Catalunya. L'any 1901 la Lliga va tenir el seu primer èxit electoral en les eleccions legislatives a Barcelona. Èxit que va repetir després, l'any 1905, quan els seus candidats, els candidats de la Lliga, van dominar les eleccions municipals a Barcelona. El programa polític de la Lliga Regionalista contemplava lluitar contra el corrupte sistema de la restauració basat en el bipartidisme i en el caciquisme, que també en vam parlar en un vídeo anterior. I també estava a favor d'una reforma política per atorgar l'autonomia a Catalunya. I ens quedaria, dintre d'aquests grups del catalanisme conservador,
ens quedaria parlar d'un altre partit polític que era Solidaritat Catalana, però com que va ser fundada l'any 1906 i per tant ja forma part del segle XX, ho deixem per al proper tema. Espero que us hagi servit d'ajuda. Fins al proper vídeo. Gràcies!